I aquest partit de diumenge el jugarà un Xisco Campos que seguirà una temporada més al Mallorca. El club i el capità han acordat la renovació fins al 30 de juny del 2019. El Vinicelamé, que acaba de complir 36 anys, va tornar al club aquest estiu passat procedent de la Ponferradina. És indiscutible, els esquemes de Vicente Moreno ja ha disputat 28 dels 30 partits jugats fins ara, 27 d'ells com a titular. L'objectiu de Campos està clar, jugar amb el Mallorca a segona A la temporada que ve. Estar aquí per mi és un luxe i que damunt doncs, tinguin aquest agraïment per el meu rendiment, doncs, ja dic, un agraïment total i ara sempre en el final, en el dia a dia, t'has de guanyar aquesta confiança i amb això estic, no?